Yeah, the hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. I work too hard too long and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game and say with lock and key in combination. Keep it gold and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't ever bend no mind and keep it pushing, don't ever give them a sound. They will love you when you shine it, but they wanna talk about you when you down. Motivation. All the hating that they doing, that shit motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell en un nou vídeo on ens agrada jugar una mica. Ens agrada jugar una mica amb aquest estiu, ja que al final als estius no hi ha bàsquet. Pues ens agrada mirar una mica el que han passat altres temporades, anar-ho comparant i avui farem una tier list per posicions des de que el Manresa va aconseguir l'últim ascens, amb diferents jugadors que han anat passant per l'equip i res, en aquest vídeo, com no, ens acompanya el Biel Closa. Què tal, com estàs? Hola Miqui, molt bé, aquí un altre dia més a Territori Vermell i amb aquest vídeo que serà molt xulo. Ens va costar el vídeo dels fitxatges, però aquest vídeo crec que ens costarà molt més i potser alguna altra crítica que altra potser ens en portem, no? Amb alguna decisió que hem pres de cara a classificar aquests jugadors. Sí, potser alguna crítica ens en portem. Al final, tots aquests jugadors que estan amb la llista són grans jugadors que al final han fet molt bones temporades aquí a Manresa i classificar-los de primer, segon, tercer ha costat una mica i ens hem hagut de trencar una mica el cap. Ja dic, és una tasca complicada perquè per molt que un jugador fiquem a últim de llista no vol dir que sigui dolent. Al final ho hem fet per la nostra opinió i rellevància que creiem que hagi tingut en l'equip de la capital del Bages. I res, Biel, si et sembla, anem a començar pels bases. Don't do this for the riches, I'm infected, my condition is I'm always in my head. These words are my religion, I'm obsessed, it's by decision, I'ma do this till I'm dead. Set me on fire, set me on fire. Whoa, whoa. I'm still alive, I'm still alive. Whoa. Bet you didn't think that I'd come back to life. Faster, everlasting. But you didn't think that I'd come back to life. Higher, faster, never crash. But you didn't think that I'd come back to life. Stronger. Stronger. But you didn't think that I'd come back to life. Stronger. Stronger. But you didn't think that Abans de tot, m'agradaria recalcar hi ha un base doncs, que trobareu que no hi és, que és Dani Pérez, no pel fet que no pugui estar en aquesta llista, sinó perquè jo crec que és un perfil diferent doncs, dels que hem ficat en aquesta llista i crec que Dani només n'hi ha un i en aquesta llista doncs, han sigut molts d'ells bases que ha compartit vestuari. Per tant, crec que el Dani estaria en una llista a part en el top 1, no, Biel? I després passaríem en aquesta llista doncs, que ara direm. Tenim Alex Renfro, Sylvain Francisco, Reti Novasohan, Brandon Taylor i Frankie Ferrari. Biel, molt bons bases, no? Vull dir, bases que han aportat molt al Manresa en diferents etapes. Com els veus, aquests bases? Sí, són tots bases molt complets. N'hi ha de més anotadors, de més repartidors de joc, més físics, no tan físics, però tots cinc han fet bones temporades aquí a Manresa. Alguna amb lesions com el Frankie Ferrari, que potser li han lastrat una mica en el seu temps aquí a Manresa, però la veritat és que els seus primers partits van ser molt bons. Anem a començar, Biel. Anem del cinquè cap al primer. Si vols, comença tu i anem fent un i fins a arribar a la primera posició. Perfecte, doncs mira, jo en cinquena posició poso el Frankie Ferrari, justament per això el que comentava, que les lesions el van lastrar molt. Era un jugador
amb una qualitat tècnica i una finura en el tir molt bo. Recordo els primers partits que va fer autèntiques exhibicions, tant anotant com assistint. I al final aquestes lesions el van lastrar molt i la veritat és que era un gran talent a Frankie Ferrari. Jo opino el mateix, 5ª posició pel Frankie Ferrari. Era un d'aquests bases ideals, no?, pel Manresa, que jo crec que juntament amb Dani Pérez haguéssim fet una gran parella i perquè no podria haver estat més temporades. Lesions, diferents coses que no l'han acompanyat en la seva carrera esportiva, que ja va ficar fi. Crec que era un gran talent, com bé dius, i és una llàstima doncs, que no hagués progressat com hagués pertocat en aquest cas. Va arribar de la mà de Xavi Pujol, juntament amb Jordan Davis, aquell any de les lligues universitàries, i al final doncs, és una llàstima doncs, que no pogués fer una bona carrera aquí a Manresa. Sí, perquè al final va arribar força jove també aquí a Manresa i és un jugador que es va retirar relativament jove, si no recordo malament, amb 30 anys, com a molt, o 30 pocs. Sí. No, correcte, vull dir, crec que és una llàstima i, veurem ara, en aquest cas, el quart classificat, que per mi, en aquest cas, és Brandon Taylor. Brandon Taylor, doncs, que va estar la temporada passada aquí a Manresa, va fer partits bons, partits no tan bons, partits que era més protagonista. Jo crec que molta gent ho ha comparat amb aquesta última temporada, que ha estat a Corunya, que ha fet una molt bona temporada, que ha fet portar el Sala a Eurolliga amb a Virtus de Bolònia. Però jo crec que el Brandon tenia un rol molt diferent aquí a Manresa. Tenia un rol doncs, que Pedro Martínez jo crec que el marcava molt en l'aspecte defensiu i no el feia brillar tant com a fer de Corunya, que tenia tots els galons ells en la posició de base. No sé com ho veus tu, Biel. Sí, totalment. Jo també coincideixo amb tu. El Brandon el poso en 4 posició i al final és el que dius. Tenien rols diferents. Aquí a Manresa estava en segon pla després del Devin i del Branco Badio i al final no tenia potser tant volum de tir com ha tingut aquest any a Corunya, que al final era el que tenia les claus de l'equip i per això ha pogut anar a la Virtus de Bolònia, que finalment ha guanyat el campionat i sent important dins l'equip. De fet, s'està parlant de que el volen renovar per aquesta temporada. Al final demostra que és un gran jugador, el Brandon. Tercera posició, Biel, qui tenim? Jo en tercera posició tinc el Retin Nova Sohan, recent d'aquesta temporada. És un jugador tot cor, tot lluita, que ha enganxat a la gent del concurs. És un jugador que fa una mica de tot, un gran defensor amb un gran físic, que ha ajudat molt a l'equip. Sobretot jo crec també dins el vestuari. És una persona que ha estat a molts equips, és un autèntic rodamons i al final crec que ajuda molt en la faceta humana, però també, evidentment, en la d'equip i a l'hora d'estar a pista aportant en tot el que ell sap. Jo opino el mateix, el Retin, el muro d'aquest Baxi Manresa d'aquesta temporada. Es queda un any més, jo crec que és un d'aquests jugadors doncs, que, a part en l'apartat defensiu, que és un més destacat, ha tingut bons partits, també en l'apartat ofensiu, i crec que ha fet una cosa molt important que pocs jugadors a vegades ho fan tan prematurament, amb un any a dintre aquí a Manresa, que és guanyar-se el cor de l'afició i és un d'aquests jugadors doncs, que suma també fora de la pista i dona molts galons a tots als altres jugadors de l'equip, perquè al final és com un pare, que ha sigut també, per exemple, en Mario Sansuperi, que jo crec que li estarà molt agraït per tot el que ha après, tant d'ell com de Dani Pérez. Sí, al final és d'aquells jugadors que sempre vols tenir al teu equip. Passem a la segona posició. Aquí és on he tingut jo dubtes, perquè al final 2 jugadors que han estat en 2 grans etapes del Manresa. Jo fico a Sylvain Francisco perquè va ser aquell any va ser dels millors anys últims de la història del Manresa. Va venir aquí com a jugador de prova, crec que va ser ràpid la seva contractació veient el talent que tenia i va fer una autèntica gran temporada. Recordo
sobretot el partit al camp de l'Andorra i partit contra Unicaja al camp del Nou Congost, que va fer també una autèntica exhibició en els quarts de final del Playoff de Champions. Ja dic, un autèntic referent i no es fica el primer per mil·lèsimes, perquè ja dic, d'aquests jugadors doncs, que hem vist on ha arribat ara mateix a Eurolliga amb els Žalgiris i sent una de les peces claus de l'equip lituà. Sí, jo també he tingut molts dubtes, com tu, entre el Renfro i el Cisco. Jo també he optat pel Francisco en aquesta segona posició. Al final és un jugador que ens va sorprendre a tothom, perquè era un jugador totalment desconegut, potser dels més desconeguts d'aquesta llista de bases, i al final aquí Manresa va fer una temporada històrica, diria jo. És un jugador amb un gran físic, també, un tot terreny que et fa de tot, capaç de defensar, i al final aquí Manresa s'està demostrant que a Eurolliga totalment assentat, sent base titular d'un equip com els Žalgiris, i és un jugador que també aportava el seu rotllo dins el vestuari, un jugador molt alegre, que també connectava molt bé amb l'afició, i en tinc un gran record aquí a Manresa, hi ha un gran record pel Cisco. Sí, totalment. Aquell any, es recorda molt. Llàstima també que va arribar amb molèsties a aquella feina fora a Bilbao, i si no s'hagués arribat amb tantes molèsties, que si no recordo malament, és que tots els bases estaven... I va ser una llàstima perquè potser havent arribat plenament en forma, potser otro gallo hubiese cantado, no? Sí. Potser ens l'haguéssim emportat a la Champions. Sí, totalment. Primera posició, Biel, com bé has dit. I a la primera posició, l'Àlex Renfro, que tot i no haver estat tota la temporada aquí a Manresa, va ser un jugador que va fer uns números realment espectaculars. Ja venia... No sé si venia del Barça o... Crec que venia del Zenit, sí, del Zenit. El Barça potser hi havia estat abans. Sí. Era un jugador que ja tenia la seva edat, els seus 30 anys, però que va fer una exhibició de bon bàsquet aquí a Manresa, un bon tirador, un excel·lent defensor, un jugador que va encaixar molt bé aquí amb el Penyarroia i de fet, per això va marxar a mitja temporada, que per les ofertes que tenia, al final era lo normal. Sí, jo també, en aquesta llista hem fet plena, hem coincidit amb tot i fico a Renfro perquè va ser un pas breu, com bé dius, per Manresa, perquè jo crec que si s'hagués quedat aquell any amb Tucson, amb Cadillac Lane, llàstima que Justin Dome en aquella temporada no va acabar d'arribar amb bona dinàmica, però jugadors com Subsic, Eric Murphy, Dragovic, vull dir, va ser un molt bon any. I van ser 13 partits, en aquests quals 8 van ser victòria i la veritat que Renfro va fer una exhibició, si no amb tots, amb quasi tots. Vull dir que va ser un base que, per raons òbvies, va cridar l'atenció a altres equips superiors. Si no recordo malament, va anar a Partizan, si no recordo malament, potser m'equivoco, o a Grècia. Va anar Jo també ho pensava i no... Sí. No me'n recordo. I la veritat, que, ostres, va ser un referent aquella temporada, un pas breu que va fer quasi, aquell any no es va anar a Copa perquè es va salvar el Madrid i hi havia Estudiantes classificat, però es va anar a playoff, que es va jugar contra Madrid i gran part, aquestes 8 victòries van fer que la salvació, que és l'objectiu principal, s'assolís ràpid amb ell i després va marxar quasi amb la feina feta, que a més van aconseguir altres fites importants de cara a l'equip. I de substitut va venir Corey Fisher, si no me'n recordo malament. Sí, Corey Fisher, que també al cap d'un temps es va lesionar, que vull dir, va ser una llàstima també, i després va venir Sergi Garcia, vull dir que van passar bastants jugadors d'aquella temporada pel Manresa. I don't do this for the riches, I'm infected, my condition is I'm always in my head.
These words are my religion, I'm obsessed, it's by decision. I'ma do this till I'm dead. Set me on fire, set me on fire. Whoa, whoa. I'm still alive, I'm still alive. Whoa. Bet you didn't think that I'd come back to life. How you fast and everlasting. Bet you didn't think that I'd come back to life. How you fast and never crash. Bet you didn't think that I'd come back to life. Stronger. Bet you didn't think that I'd come back to life. Stronger. Canviem de posició d'escorta. Jo per mi havia la posició que més m'ha costat, perquè hem tingut, tu mires, i hem tingut grans escortes, aquestes últimes temporades. I tant, jugadors de molta qualitat i, com bé dius, a mi ha sigut la posició que m'ha costat més decidir per quina posició col·locar cadascun. I jo en cinquena posició he posat el Jerry Harding, que per mi dels millors anotadors que ha passat per aquí al Congost, un jugador amb moltíssims punts a les mans, que va estar una temporada aquí a Manresa fent autèntiques exhibicions. Potser li faltava el punt defensiu, que potser el va perjudicar en diverses defenses, però era un jugador que en atac, la veritat és que un superclasse, i de fet s'ha estat demostrant aquests anys amb l'Andorra sent el màxim anotador d'una lliga com l'ACB, que al final és la millor d'Europa. Opino totalment el mateix. Jo també fico a Jerry Harding en la cinquena posició. Crec que això va fer autèntiques exhibicions. Me'n recordo un partit que el va guanyar sol contra el Betis, vull dir, va fer grans actuacions aquí a Manresa. Va ser un any complicat, sobretot a l'inici, aquella temporada. Realment ell venia de base, però no va acabar d'encaixar en aquella posició i es va fer un canvi on es va passar a posició d'escorta, després amb l'arribada de Frankie Ferrari. I ja dic, per mi és un autèntic animal anotant, el que sí que en defensa era un jugador que potser patia més, però ja dic, d'aquests jugadors, doncs, referència que en moments calents et poden xufar qualsevol tible i no es talla. Vull dir, un jugador doncs, que, com bé dius, Andorra, aquesta temporada ha sigut el màxim anotador de tota l'ACB, per tant, un autèntic luxe de jugador i, havia sonat aquest rumor que a Manresa d'això, no sé si serà cert o no, però, tampoc ens queixarem si bé, no? Vull dir... No, al final, tots aquests jugadors amb aquesta classe estaria molt bé. Passem a la quarta posició. Jo he optat per Branco Badio, el jugador senegalès que va marxar a València la temporada passada. Ja dic, un jugador que ha crescut molt. Aquí a Manresa va venir la temporada de Chima Moneke i companyia i va venir pel final per diferents lesions i hem vist un Badio que ha anat creixent. El segon any va començar amb un rol molt suplent, alhora sobretot també amb un perfil més defensiu, perquè hi havia com a primera espasa Giordano Bortolani i després Jerry Harding, que no van... Potser Giordano no va acabar de funcionar i això va provocar que Branco tingués un rol més important i mica en mica fos el jugador que vam veure a l'última temporada que va estar aquí a Manresa, amb un rol totalment destacat i que l'ha permès obrir-se portes i arribar a un València que la temporada que ve estarà a Eurolliga. Vull dir que ha crescut a nivells descomunals en 4 anys, diguem. Sí, i tant, un gran jugador. Jo en la quarta posició he posat Cameron Hunt aquest any. El Cameron també un molt bon jugador que ha fet una bona temporada aquest any aquí a Manresa. Potser una mica irregular en el seu joc, degut a algunes lesions que ha tingut. No el veig potser un perfil tan anotador com la resta de jugadors que hem posat en aquesta llista. Potser és un jugador més equilibrat, més complet en diverses opcions, tant en atac com en defensa, però potser és això que dic, que no el veig potser en un perfil tan d'anotador com a estrella principal de l'equip, però al final el Cameron ha demostrat que és una
és un gran jugador. Sí, jo l'he ficat en tercera posició, ja avancem. Jo crec que, ostres, el Cameron per mi ha sigut un jugador molt important aquesta temporada. Crec que ha passat molt joc de l'equip per les seves mans, s'ha notat molt, sobretot quan ha estat lesionat, perquè al final només jugues potser amb una referència ofensiva clara com era Derrick Houston, i ja dic, a part de, com deies tu, Biel, tenia aquesta capacitat defensiva que també allò que es diu, sabia baixar el cul a l'hora de defensar, que això també és important, i a part tenia el do de que potser en tot el partit no havia fet gran cosa i era aquell moment del final del partit quan potser l'equip més el necessitava que apareixia i feia la canasta clau per emportar-se la victòria. Ja dic, un autèntic luxe de jugador. Doncs mira, jo en tercera posició he fet un canvi al revés que tu, jo he posat el Branco Obadio, que com bé dius va créixer aquí a Manresa molt. Hem vist un jugador que ha adoptat diferents rols. Primer com a suplent i aquesta última temporada com a titular, fent un pas molt endavant i convertint-se en de les primeres espases de l'equip. I això s'ha demostrat amb aquest any a València fent una bona temporada i jo crec que és un jugador que encara és molt jove i té marge de millora i crec que serà molt important en aquest València d'aquesta temporada que ve a l'Eurolliga. Veurem, a veure amb Pedro Martínez, ella ho coneix bé, així que segur que el farà rendir a un gran nivell, com hem vist en partits d'aquest playoff també. Passem a segona posició, un altre cop com amb la posició de base, aquí és on m'han sortit els dubtes perquè al final són jugadors, igual que el Renfro i el Francisco, que van coincidir en les seves respectives etapes, el Thomason amb el Francisco i el Renfro amb el Toulson. Jo m'he de cantar de segona posició per Joe Thomason, ja dic, un autèntic jugadoràs que aquí a Manresa potser al principi li va costar molt l'adaptació també, però mica en mica va saber agafar un rol perquè a mi Thomason era un jugador que en defensa m'agradava molt al principi, però clar, potser li demanaves una mica aquesta qualitat en atac, no? I mica en mica va saber agafar. Recordo el partit al Palau amb aquell que només va fer aquell tir encertat i va ficar aquella canasta que va provocar que es guanyés el Palau i també el passe a la Final Four de Bilbao al camp del Martín Carpena contra Unicaja. Vull dir, moments estel·lars de Joe Thomason i crec que era un jugador que potser no va marxar d'unes maneres molt adequades d'aquí a Manresa per diferents raons de tuits i coses que van passar, però crec que el nivell professional de rendiment al club va ser espectacular i per mi es mereix totalment aquesta segona posició. Sí, jo coincideixo amb tu. Al final potser sí que al Thomason li va costar agafar el ritme i l'adaptació en aquests primers partits, però després es va destapar totalment en atac. Era un jugador molt fiable en el tir. Recordo que tenia un gran tir de mitja distància, és que no en fallava ni una i era un jugador també que defensivament aportava molt a l'equip i al final, com bé dius, amb aquestes cistelles tan importants, és un jugador que va encaixar bé aquí a Manresa i al final s'ha demostrat que ha fet carrera a molts equips, a grans equips del bàsquet europeu. I ja, aquesta primera posició, Biel, Ryan Toulson, no? Ryan Toulson, sí. Ryan Toulson, un autèntic mite, una autèntica llegenda que va estar aquí a Manresa uns quants anys i crec que al final és un jugador amb una enorme qualitat, un francotirador d'aquells que no el deixis mai sol i al final va fer grans temporades aquí a Manresa. Potser li va castigar una mica les lesions que va tenir. Recordo una a l'esquena que el va lastrar bastant, però al final Ryan Toulson quan parles de Ryan Toulson és un superclasse i per mi totalment merescuda aquesta primera posició. Sí. Al final, per treball, per tot, potser podries ficar Joe Thomason, però és que Toulson, al final, la classe és una cosa que a vegades, una mica com en el món del futbol, no? Fent la comparativa amb Cristiano i Messi, Messi té un talent, Toulson tenia aquest talent
i la veritat doncs que records que em venen al cap, aquell triple contra València per guanyar el partit, vull dir, ratxes increïbles, me'n recordo que va igualar el rècord de tirs lliures encertats en seguits, vull dir que crec que és un d'aquests jugadors que, a part de tot això, creava un gran ambient al vestuari, que és una cosa que també suma moltíssim, i ja dic, va tenir molt mala sort per les lesions, perquè el primer any sí que va jugar molt seguit, al final sí que va patir la lesió a l'esquena que comentaves, i el segon any va anar entre lesió, va anar jugant, també vam tenir el problema aquella segona temporada d'extracomunitaris, perquè hi havia Jordan Davis, també que era extracomunitari, que no va rebre el passaport d'Azerbaiyán i provocava doncs, que un o l'altre es quedés desconvocat. Va ser una llàstima de manera, que també va ser aquell any del Covid que es va tallar la Lliga i potser no es va rebre el homenatge que tocava el Ryan Tucson, i al final a Manresa no va ser el desitjat, ja que també havia renovat per una temporada més i no es va acabar complint. Passem posicions de l'est. Aquí ho hem dividit en dos parts perquè hem trobat que hi ha a l'est més tiradors i a l'est amb un perfil més defensiu, seran 3 i 3. Si et sembla, Biel, comencem pels alers amb un perfil una mica més defensiu. Sí, doncs mira, en tercera posició he posat el Pere Tomàs, que al final va estar forces temporades aquí a Manresa rendint un bon rendiment tant en atac com en defensa. Al final destacava més per la faceta ofensiva, però a nivell ofensiu tenia la seva mà en el tir de 3, que era bastant bon tirador. Al final, Pere Tomàs és un jugador força estimat aquí al Congost i que ha fet carrera aquí a Europa i a l'ACB amb bastants equips. Opino el mateix, Pere Tomàs en aquesta tercera posició. Si recordem la seva primera etapa a Manresa, que va ser l'any que es va consumar el descens, va fer una autèntica exhibició aquella temporada, i després el seu retorn, que era molt esperat perquè ell mateix també havia dit que quan Manresa estigués a ACB la seva predisposició era tornar, i es va fer, i tot i no tenir un rol tan destacat com va ser aquella primera temporada, va estar 2 anys i va complir com un aler defensiu com era, aportant les seves coses en atac, i ja dic, un molt bon jugador doncs, que sumava molt i feia equip, i per mi va ser una llàstima doncs, que també quedés sortint de Manresa, però al final també s'ha d'anar fent renovació de jugadors, no? Sí, al final és el que passa, que els jugadors van canviant. Segona posició, em quedo un Guillem Jou, el capità d'aquestes últimes temporades, que aquesta temporada doncs, no estarà ja a l'equip. Crec que ha sigut una llàstima perquè jo crec que ha tingut moltes lesions, però quan Guillem Jou jugava era un jugador que t'aportava molt dintre la pista, sobretot a nivell defensiu, amb intensitat, no donava una pilota per perduda, i a vegades tenia aquesta maneta, no? Com dèiem en Pere Tomàs, de tir de 3, que quan estava fit es enxufava, i crec que és un jugador doncs, que quan jugava t'aportava molt, però ja dic, no ha acabat de tenir potser una regularitat, i ha sigut una llàstima, ja que jo crec que era un jugador per Manresa clau en l'apartada més també sent cupo. Sí, totalment d'acord. Jo, però, en segona posició poso el Juanpi Baulet, l'argentí, que també va estar forces temporades aquí pel Bages. Al final és un jugador
d'aquells, com hem dit abans, amb Reti Novasofan, d'aquells jugadors que sempre vols tenir al teu equip, un jugador tot cor, tot entrega, que potser no era el més dotat tècnicament, però s'ho deixava tot a la pista a nivell defensiu, amb els seus sprints, el contraatac, com el Potro Desbocado. Al final és un jugador molt estimat aquí a Manresa que va fer bons anys aquí a Manresa. Sí, jo el fico en primera posició, simplement pel fet perquè jo crec que els tres alers són bastant similars, però el Juanpi era un jugador doncs, que tenia aquesta capacitat de jugar de 3 i de 4, vull dir, era un jugador més versàtil, sí que a l'hora de tirar de 3 també era una de les seves potser debilitats, però a l'hora d'entrar cap a canasta potser era dels més contundents. Una cosa a destacar molt del Juanpi era doncs, que el tio no li agradava estar lesionat, intentava fer qualsevol cosa doncs, per estar bé, jugava amb màscara, jugava mig coix, vull dir, me'n recordo l'any de la Copa del Rei a Granada, que si no recordo malament es va infectar de Covid i va donar negatiu i a la mateixa tarda o així, el mateix matí abans del partit va viatjar, vull dir que era un jugador 100% compromès i que ho donava tot per l'equip i aquest any també a Palència l'han disfrutat bé doncs, del que és Juanpi Baulet, amb una versió també més diferent, amb més protagonisme i a l'hora d'aconseguir més punts per l'equip de Palència. Sí, i tant, ha fet una gran campanya. Doncs jo en primera posició poso el Guillem Jou, una mica per la seva trajectòria aquí a Manresa. Al final són 12 anys ja al club del Bages i és un jugador que ha exercit de capità en moltes temporades, un jugador molt important tant dins com fora de la pista i a la pista al final ha aportat molt quan ha estat bé físicament, ha aportat molt en rebot, defensa, en atac, obrint el camp a nivell de tir exterior. És un jugador que sempre serà recordat aquí a Manresa i al qual li desitjo el millor. Totalment. Esperem que pugui trobar un bon lloc aquí a ACB també i que pugui tornar aquí al Congost i també rebi l'ovació que li pertoca per tots aquests anys d'entrega al club. Passem a la llista, diguem, de tiradors. Jo, en tercera posició, tot i que no ho canvio per res del món, és l'Àlex Reyes. Jo crec que aquest any hem vist una versió molt diferent vista a la de Bilbao, amb més protagonisme defensiu. L'Àlex, un jugador que ha fet molt bona temporada, sí que al final potser li ha costat una mica més, també per diferents lesions, que potser li han trencat una mica més aquesta regularitat. Però ja dic, amb ganes de veure una segona temporada de l'Àlex Reyes perquè jo crec que pot ser un puntau important de cara a l'equip, sobretot també ara jugant més partits amb l'Eurocup. Sí, i tant. Jo en tercera posició poso a Matt Janning, que al final és un jugador amb un gran nom a Europa, que ha jugat molts anys a Eurolliga amb Baskonia, però el poso perquè va estar poc aquí a Manresa, relativament poc. Va jugar pocs partits, va venir per alguna lesió. Al final sí que va fer bons partits, però no va ser un jugador que amb tant bagatge com han tingut altres jugadors aquí a Manresa i per això el poso en tercera posició, tot i que és un gran jugador amb una enorme qualitat. Sí, jo ho fico en segona posició. No pel fet que cregui que sigui millor que Àlex Reyes, perquè al final és una decisió que també m'ha costat. Més que res també perquè va venir a mitja temporada, vull dir, un jugador doncs, un especialista en el triple, com vam veure aquí, que podia tirar quasi des de mig del camp i enxufar-la, i crec que és d'aquests jugadors, una mica com tu, al final també valores una mica el talent i el que també va portar en aquell moment a l'equip, que va ser aquella temporada doncs, que no es podia anar als pavellons.
i recordo amb llàstima aquest record també d'un partit al Nou Congost que va tenir el triple guanyador pel partit contra el Madrid, una mica com Mario Sansuperi aquesta temporada i que no va poder fer. I, ostres, aquella temporada, me'n recordo, va ser molt bona, que l'equip va acabar aconseguint el bitllet per classificar-se a la Champions i va provocar el que va provocar la següent temporada amb la Final Four de Bilbao. I ja dic, un bon record de Matt Janning, tot i ja dic, no tenir un rol 100% de protagonista durant tota la temporada que va arribar a la meitat d'ella. Sí, està clar. Jo en segona posició he posat l'Àlex Reyes, que aquest any m'ha sorprès molt. Com tu comentaves, era un jugador que tenia aquesta etiqueta d'especialista en el tir, però aquí a Manresa ha fet bastant més que només centrar-se en el tir. Ha millorat molt en defensa, ha ajudat molt en el rebot, que al final és un jugador força alt per fer d'aler i era important que ajudés en aquesta faceta i crec que Àlex Reyes una segona temporada aquí a Manresa farà un pas més endavant i crec que serà dels jugadors importants dins l'equip. Al final és un jugador que és molt estimat per l'afició, al final li agrada tenir protagonisme i és un jugador que té bona relació amb tots i a veure què ens depara. Sí, opino totalment el mateix. Jo crec que aquest any veurem una versió inclús millorada de l'Àlex Reyes, així que amb ganes de poder-la veure. I passem a aquest top 1 que coincidirem, Biel, doncs, amb aquest nom d'aquest jugador, no? Sí, coincidim amb Adam Wachinski, un crac, una persona de 10 i un gran jugador que aquí a Manresa va arribar també, si no recordo malament, al desembre, a mitja temporada, quan l'equip estava mentalment tocat, perquè recordem que havien guanyat 3 partits de 20 i la salvació estava realment complicada i al final és d'aquests jugadors que saben estar, un jugador amb molta experiència que va fer un gran ambient dins el vestidor i rendint a un nivell realment bo dins la pista, portant un gran tirador, Adam Wachinski, des de sempre i que va ajudar molt a l'equip a capgirar aquesta situació. Sí, jo opino totalment el mateix. Al final era un líder, tot i arribar, com bé dius, no a principi de temporada, va saber entendre el que era Manresa, va saber entendre el que necessitava l'equip i crec que, ostres, va fer una cosa impensable, no? Que és capgirar, juntament amb els seus companys, clar, però capgirar una situació que pocs creien que es podia salvar. Va ser un líder, va tenir aquesta maleïda lesió que va fer que estigués una temporada parada dels últims partits contra València, que justament recordo que es va guanyar, me'n recordo aquell moment que la família que estaven allà al costat plorant i va ser un moment tens que tinc en memòria i la seva sortida en aquell moment després quan ja havia passat pel vestuari jo crec que va fer també impulsar a l'equip i fer aquest últim sprint final de cara a aquesta salvació i aconseguir les últimes victòries al camp de Breogán i l'última contra Gran Canària. Vull dir, va ser un líder i que ja es va demostrar també amb les samarretes, vull dir, tots els jugadors estaven molt d'ell. Una llàstima que aquesta lesió, perquè jo crec que haguessin tingut Adam Wachinski per estona aquí a Manresa i que vingui per qui va ser bé, però per poder coincidir, que igual que altres jugadors que hem dit, que pugui tenir la seva merescuda ovació, que no va poder... la va tenir, però no dintre la pista, que jo crec que és el maco. Quan el vaig entrevistar, ell ho deia, això, que li agradaria tornar aquí a un Nou Congost jugant i poder donar les gràcies a tota l'afició.
Passem, ja estem entrant en les últimes posicions, entrem a la posició de la pivot, on tenim 3 noms. 3 noms molt top, no, Biau? Vull dir... Molt potents i tant. Quasi MVPs, menys un, diem, però els altres quasi MVPs de l'ACB, es pot dir, totalment. Sí, i tant. Al final són jugadors superclasse tots que han tingut un rendiment aquí a Manresa espectacular. Jo en tercera posició poso a Derrick Alston Jr. D'aquest any, el més recent. Al final he posat en aquesta posició potser per una mica la seva irregularitat en algunes etapes de la temporada, que potser no ha estat del tot centrat o del tot ficat en el seu joc, de vegades es desesperava una mica ràpid, però al final és un jugador que en línies generals ha fet una temporada realment estratosfèrica. De fet, va estar inclòs en el millor cinquet de l'ACB, amb noms realment top de la lliga, i al final Derrick Alston Jr. ha demostrat que és un gran jugador. Sí, jo també ho fico en tercera posició. Venia fent bons números a Alemanya amb el nom Alston, que bé coneixem aquí al Congost, i realment no haguéssim potser esperat tan bon rendiment, no? Vull dir, com bé dius, millor quintet de la Lliga. Sí que va tenir un final de temporada una mica tapat, no? Perquè no va potser tenir el rendiment que va tenir durant tota la Lliga, però sí que ha sigut un referent per aconseguir tot el que ha aconseguit el Manresa aquesta temporada. Vull dir, crec que els números estan allà i l'any de Derrick Alston ha sigut espectacular, que el portarà, si no es confirma d'això, aquí a Eurolliga segur. Vull dir, sí, al final s'ha de tenir present que era la seva tercera temporada com a professional aquí a Europa, i adaptar-se a una lliga com l'ACB és realment difícil, i el Derrick realment ha fet grans números i una gran temporada. Passem a la segona posició, una segona posició que potser hi haurà gent que se'n tirarà a sobre, però jo fico a Chima Moneke, que història, no?, de Manresa, es pot dir, MVP de la Champions, dels millors jugadors de l'ACB aquella temporada, un ídol aquí a Manresa, i crec que, ostres, llàstima que Baskonia potser tampoc ha acabat com li hagués agradat, i ara ja se'n va a Estrella Roja, a Sèrbia, però va ser un jugador que va ser molt regular durant tota la temporada. Sí que va tenir algun partit que potser no li van acabar de sortir les coses, que potser es creuava alguna cosa, però al final un talent com Chima Moneke, que al final et sumava, t'agafava rebots, aportava moltes coses en el joc, que al final, a part, una mica com si ho veiem Francisco, aquell ambient que generava, no? Saltava grada amb el públic, vull dir, era un jugador d'aquests, a part de bon jugador, showman, i que això feia enganxar molt a la gent. Sí, i tant, un autèntic referent. Jo, en segona posició, canvio una mica l'ordre i poso a Devin Robinson. Devin, un jugador amb una enorme qualitat ofensiva a nivell aquest tir de mitja distància que tenia infal·lible, un jugador amb una gran capacitat física, que jugava molt per sobre l'aro, i al final també un jugador que aportava molt bones vibres en el vestidor, i això es va notar perquè al final va arribar a la temporada una mica com Wachinski, que l'equip estava en una situació límit, i entre ell i, evidentment, els seus companys van capgirar la situació i salvant, i la següent temporada fent uns molt bons números que li van servir per firmar bons contractes. Sí, jo el fico en primera posició. Crec que, ostres, el Devin va arribar un moment, com bé dius, molt complicat, juntament, com dèiem, amb Adam Wachinski i Martínez Geben, van ser una mica els impulsors d'aquella temporada per de cara al creixement a nivell de victòries. A part d'això, tot l'impacte que va tenir aquella temporada amb diferents ofertes que va tenir
es va decidir quedar, fent encara una mica més llarga la seva carrera que un Nou Congost i provocant doncs, això, doncs, que a la següent temporada s'aconseguís entrar a la Copa, s'aconseguís entrar al playoff de Lliga, un dels autèntics artífecs que ho va provocar i la veritat doncs, que bueno, venia com a 5, me'n recordo, es va anunciar com un 5 i es va acabar reinventant com un 4 perquè ell deia que li agradava també més jugar de 4 i bueno, per no dir dels millors 4 de Lliga i a part el que diem, el bon ambient que portava dintre el vestuari, no era un d'aquests jugadors que com Moneke, no? Més vistosos, no? Però aportava més de cara endintre un molt bon ambient al vestuari i això provocava que també fos un dels jugadors més estimats, no només pel públic, sinó per els companys de l'equip. Sí, al final triar l'ordre per aquesta classificació de la pivot ha sigut realment complicat. Jo en primera posició he posat el Chima Moneke pel fet de la temporada històrica que va fer aquí a Manresa. Al final era un jugador que ningú s'esperava aquest rendiment que va donar un jugador que venia de segona divisió francesa, si no recordo malament. Al final venia com a suplent de Luke May i al final va rendir a un nivell estratosfèric, a nivell anotador, a nivell rebotejador, un jugador que rasca els 2 metres pelats i lluitava amb autèntiques bèsties i torres i és un jugador molt estimat aquí a Manresa que sempre tindrà molt bon record per aquí al Bages. Sí, totalment. Al final ja es va veure quan va venir per primer cop amb el Baskonia, a més va coincidir amb els 1.000 partits de 1.000, van ser? Crec que sí, no? De Pedro, amb el Manresa. Ja va ser bé, perdó. I ja dic, jugador històric pel club i que ja està també ficat en el mural de l'entrada al pavelló com a jugadors més destacats de tota la història. Última tier list dels pivots. Jo aquí realment tinc de dir doncs, que el que menys m'ha costat ha sigut el primer i els altres són els que m'han costat una mica més. No sé què tal a tu, Biel, t'ha anat aquesta última? Jo els 2 primers els tenia bastant clars i la resta potser a l'ordre sí m'ha costat una mica més, però al final m'he acabat decidint per la 5a posició per Cadi Lalane, un jugador, una autèntica bèstia física aquí l'any de Penyarroia després de tornar a l'Alep i al final és un jugador d'aquells que el que tenia ho posava cap avall, un jugador amb un gran físic i recordo que no teníem el tir de mitja distància i al final va fer bona connexió amb Renfro, amb base pivot i és un jugador que jo guardo un bon record. Al final és d'aquests tipus de jugadors que a mi m'agraden i la veritat és que em va agradar la seva etapa aquí a Manresa. Jo fico a Martínez Geben, més recent, pel fet més que res doncs, que crec que va aportar molt, sobretot quan va arribar, que es va aconseguir, com dèiem, amb Robinson, la salvació, i després aquesta segona temporada. Jo esperava una mica més, un factor crec clau era que a Martínez li costava molt aquest joc de córrer amunt, córrer avall, una mica potser el que passava a Emmanuel Caté aquesta temporada i crec que era una mica el que ha sortit guanyant aquesta temporada amb Andorra, tot i també anar cansat perquè a Moncho també li agrada córrer amb la pilota, però tenia més aquesta capacitat de 5 pur i no tenia potser de fer tanta mobilitat amb anar de tornada i s'ha adaptat una mica més. Jo crec que Geben, un autèntic jugadorat, vull dir, ja ha firmat per Girona i ja dic, jo encantat doncs, que també pogués tornar al Nou Congost alguna altra temporada. Sí, al final jo l'he posat en 4a posició, és això que dius,
que potser aquesta exigència defensiva que tenen, defensiva i en general que tenen els pivots aquí a Manresa, de córrer amunt i avall, tancar el rebot, fer flashos defensius al bloqueig directe, potser el deslluïa una mica en atac, perquè al final és un jugador amb molta classe, amb molta amenaça al tir de 3, un gran tir, bons percentatges a nivell de tir lliure, a mitja distància, és un jugador realment complet, que potser els seus números no van destacar moltíssim, però és un jugador que va ajudar molt aquella temporada i crec que a Girona aquest any ha fet feina i crec que els ajudarà bastant. Jo en quarta posició he optat per David Kravish, jugador que, ara ho veiem a Unicaja de Màlaga fent un gran rendiment, com aquí a Manresa. Llàstima aquella temporada que va ser l'any del Covid, que es va tallar. El David va tenir un molt bon protagonisme. Recordo també alguna petita lesió que el va fer trencar una mica la dinàmica, però aquell any recordo el partit del camp de la Penya, que s'aconsegueix la victòria amb una cistella seva. Vull dir, crec que, ostres, un autèntic referent que s'adaptava molt bé a aquest joc de Pedro Martínez, amb un jugador que jugava molt bé al pick and roll, que s'adaptava molt bé amb Dani Pérez, i ja dic, un gran jugador que hem anat veient la seva evolució i està en un dels equips tops de la Lliga CB. Sí, totalment. Jo el poso en tercera posició, el Kravish. Al final és el que dius, va crear una molt bona associació amb Dani Pérez. Tenia un tir de mitja distància realment bo, bastant infal·lible, i jo crec que era potser la jugada estrella del Dani Pérez, aquest pick and roll amb el tir de mitja distància del Kravish, i al final és un jugador que està demostrant que està fent bona carrera aquí a Espanya, i amb l'Unicaja sent un jugador potser no de les primeres espases, però és un jugador que sempre et compleix. A tercera posició fico a Cadi Lalaine, un jugador que va venir el primer any després de l'ascens, un d'aquests jugadors que enfonsava la pilota, un d'aquests jugadors que potser hem trobat a faltar aquestes últimes temporades. Crec que era un d'aquests jugadors que, com bé deies, tenia també un tiret de mitja distància bastant bo i que ho donava tot en defensa, taponejava, rebotejava, vull dir, un autèntic animal que es va inclús, quan es va acabar la temporada, rumorejar pel Madrid, que al final no es va acabar donant i ha fet la seva carrera per països asiàtics i no ha acabat. No recordo, crec que va estar també aquí a Sevilla, al Burgos. Sí, el Burgos el va fitxar. Però després tot va ser per països asiàtics i és on encara està jugant. I ja dic, és una llàstima perquè, ostres, aquell jugador crec que hagués fet una bona carrera aquí a Europa, però al final també la pela és la pela, no? Sí, allà al Japó i aquests llocs paguen pasta gansa. Passo a la segona posició. M'he decantat per Scott Egerton, un jugador que venia de ser MVP de la Lliga Alemana, jugador que si dèiem que amb David Kravish s'adaptava al joc de Pedro Martínez amb Dani Pérez i companyia, aquest era el següent, un jugador que va començar amb molts dubtes, sobretot també per part de l'afició, per ser un perfil molt baix, vull dir, un pivot baixet, però que acompanyat de Yankuba Sima i Martín Assajos, recordo que va anar destapant-se, perquè al principi també recordo que feia moltes faltes, suposo que també s'havia d'adaptar a la CB i això, i ja dic, a mi un pivot que com Cadi Lalaine també ha fet tota la seva carrera en països asiàtics i que encara està allà, però un d'aquests jugadors que va tenir aquesta temporada a Manresa fent una gran temporada, inclús quedant dels millors jugadors de la Lliga, recordo, aquell any que no hi havia gent als pavellons, i ja dic, un molt bon record d'aquest jugador, que ja dic, va ser un primer fitxatge d'aquests que feia el Xavi Pujol, va ser el primer en arribar aquella temporada, i tothom ens vam quedar un fitxatge de l'MVP d'Alemanya, i era d'aquests fitxatges bombes que feia el Xavi. Sí, al final un autèntic jugadoràs.
Jo on he tingut més dubtes ha sigut en col·locar l'Etherton o l'Ismael Bako. Finalment he optat per Ismael Bako en la segona posició. És un jugador que realment, d'aquells que et feia aixecar del seient, amb un físic bestial, amb uns vols que feia pel Congost amb diferents esmaixades i aliups, amb Dani Pérez, amb Silvain Francisco, amb Dani Garcia. Al final és un jugador que també tenia el seu tiret a mitja distància, un jugador que a part de ser físic també tenia la seva qualitat tècnica i per això ha estat diversos anys competint a l'Eurolliga amb l'Asvel Villarban, amb la Virtus, ara jugant a Rússia amb l'Unix Kazan, i realment és un jugador d'aquells que recordo una gran temporada aquí a Manresa i realment va fer un gran joc aquí a Manresa. Sí, jo ho fico en primera posició. Crec que és un dels millors pivots per mi que hem tingut en aquests últims anys. Un jugador capaç de, tot i no tenir un gran físic, vull dir, un jugador primet, però amb una gran capacitat de salt, però un jugador capaç de parar inclús dels millors pivots de la CB, com era Walter Tavares, amb taps, vull dir, quan jugava contra el Madrid, jo crec que el bo del Tavares quedava ben desquiciat d'Ismael Bako i ja dic, va tenir una lesió a la mà, que això va fer que es perdés alguns partits, però això no treu que sigui dels jugadors amb més esmaixades de tota la història al Manresa, només amb una temporada a l'equip. Crec que era una autèntica bèstia, que el tio pilota que rebia, pilota que esmaixava cap a baix. I ja dic, per mi, un autèntic referent, i ho dic així, que a Rússia fa molt fred i aquí podria venir cap aquí i tornar i fer una bona temporada d'Eurocup, no? I tant, aquí ja ho firmem. Doncs jo, en primera posició, com he dit, molt igualat amb Ismael Bako, he posat a Scott Etherton, un jugador que va encaixar molt bé aquí a Manresa, un perfil de pivot, com has dit, més baix, però recordo que era un jugador molt intel·ligent, que sabia jugar molt bé amb equip, un jugador molt complet, el recordo, tant a nivell de tir de 3 com jugar d'esquenes. Era un jugador realment que es podia crear els seus propis tirs, potser un perfil diferent al pivot que hem tingut aquests darrers anys, però realment un gran jugador. Sí, totalment. Crec que costava decidir-se entre Etherton o Bako i al final s'han de mirar sempre petites coses per triar un candidat. Sí, al final són dos jugadorassos i ha sigut una sort tenir-los per aquí a Manresa. Doncs res, ja ho tenim. A partir d'aquí m'agradaria també saber l'opinió de la gent. Jo crec que, tret de la posició de base, tots els altres hem anat variant algunes posicions. Com ho has vist, Biau, una mica aquesta tier list? Bé, ha estat... Hem suat una mica, Jo estic aquí amb l'aire. Sí, sort de l'aire, perquè si no ens haguéssim trencat el cap. A veure què n'opina la gent i que ens deixin els seus comentaris per veure com ho veuen ells. Doncs res, Biel, sempre un plaer tenir-te per aquí al canal i res, ens veiem en els propers vídeos. Molt bé, Miqui, que vagi molt bé. Adéu.